Ser o no ser. Aquest és el dilema. És més noble sofrir calladament els cops i les fletxes d'una sort indigna o alçar-se en armes contra un mar d'adversitats i eliminar-les combatent. Morir, dormir, res més. I si dormint s'esborren tots els mals del cor i els mil estigmes heretats per la carn, quin desenllaç pot ser més desitjat? Morir, dormir, dormir i potser somiar. Aquestes preguntes i reflexions les formula un noi jove i turmentat anomenat Hamlet en un famosíssim monòleg d'una famosíssima obra de William Shakespeare que segur que coneixeu. Per cert, la tradició fa que ens imaginem el jove Hamlet amb un posat melancòlic i una calavera a la mà mentre pronuncia aquestes paraules que acabo de llegir, però la veritat és que Shakespeare no en diu res d'això, ni del posat ni de la calavera, que apareixerà molt més tard a l'obra. Ja fa bastants anys vaig tenir la immensa sort d'interpretar el jove príncep de Dinamarca. Poques vegades en la meva carrera d'actor he gaudit tant com jugant a ser Hamlet unes hores cada dia durant el temps que van durar les representacions. Recordo que quan estàvem de gira, per la nostra sorpresa, ens venia a veure molta gent jove. Noies i nois com vosaltres, que malauradament de vegades trobem a faltar als teatres, especialment quan es tracta de textos clàssics. Però aquest no va ser el cas de Hamlet. En acabar una funció, un d'aquests joves se'm va acostar i em va dir: «Ei, felicitats! M'ha agradat l'obra, sobretot perquè m'he identificat amb el teu personatge. Jo també em sento com ell, de vegades». Vam xerrar una bona estona sobre les aventures i desventures del pobre Hamlet. Igual que el jove príncep, ell també trobava que alguna cosa feia olor de podrit a Dinamarca. Com Hamlet, també estava començant a descobrir que un home pot somriure. Somriure i ser un canalla al mateix temps. Això és possible a Dinamarca, si més no. I potser, i això ja són elucubracions meves, en sentir dir a Hamlet, després de descobrir que el seu pare va morir assassinat pel seu oncle, en sentir-lo dir «vivim uns temps desencaixats, oh, sort nefasta que em vas fer néixer a mi per adreçar-los», potser hauria de pensar que ell també es sentia així de vegades, formant part d'un món que no li agradava en molts aspectes, d'un món desencaixat. Un món injust, hipòcrita i fins i tot cruel en molts aspectes. I potser també, com Hamlet, es sentia de vegades cridat a actuar, a fer alguna cosa per adreçar-lo, però sense saber ben bé què ni com. I per què us estic parlant de Hamlet? Perquè crec que, essencialment, Hamlet és una persona jove i intel·ligent que es fa preguntes. Sobre la mort, és clar, però també i sobretot sobre la vida, sobre com omplir de sentit la nostra vida assumint el fet indefugible que la vida és finita i que tard o d'hora tots morirem. I així és com us imagino a vosaltres, veient-me i escoltant-me a l'altra banda de la pantalla. Joves i intel·ligents, estudiants universitaris, plens d'energia, de curiositat i de preguntes, buscant un camí que orienti i ompli de sentit les vostres vides en aquest moment estrany que travessem i que fa que ara mateix, per exemple, us trobi a faltar, us estigui trobant a faltar mentre m'adreço a vosaltres, trobi a faltar la vostra presència. Ben mirat, la universitat i el teatre tenen moltes coses en comú. Ambdós són, per naturalesa, espais socials, espais de trobada. I també, tots dos són dos bons llocs per a les preguntes, per interrogar-nos, per posar-nos en qüestió, per aturar-nos i mirar d'entendre el món cada vegada més complex i accelerat en el que vivim i per imaginar, o fins i tot per somiar desperts, el món en què ens agradaria viure. Potser la pandèmia limitarà i condicionarà temporalment l'aspecte social, la forma de trobar-nos, tant a les aules com als teatres, ja ho està fent, és innegable. Però, en canvi, malgrat totes les adversitats, crec que hauríem de lluitar per mantenir encesa la flama de la curiositat, l'emoció i el coneixement, per seguir-nos fent preguntes, ara més que mai. Però tornem a Hamlet, aquest jove instruït i inquiet que comença a conèixer-se a si mateix i a conèixer el món al qual pertany i que travessa una crisi, la seva primera gran crisi.
El seu pare ha mort i ell està de dol, immensament trist i sentint-se, a més, sol i aïllat en el seu dolor. Quan la seva mare, farta de sospirs i de la cara de pomes agres del seu fill, li diu que deixi de mirar a terra tot el sant dia, que tot allò que viu tard o d'hora ha de morir i que sí, que d'acord, que és molt trista la mort, però que també és inevitable i natural i que, a fi de comptes, què caram li sembla tan excepcional, Hamlet respon: «Sembla, senyora, no. No. És. Ignoro què vol dir semblar. No és la negror d'aquesta capa, bona mare, ni el dol solemne que el costum imposa, ni el sospirar forçat i sorollós, ni el riu torrencial que inunda els ulls, ni tots els altres signes, gestos i posats de dol, allò que em pot descriure fidelment. Tot això sembla, sí, perquè són coses que un home pot fingir, si molt convé. Però el que tinc a dins, no hi ha disfresses ni fingiments que ho puguin expressar». O, dit d'una altra manera, ningú no m'entén. A tots ens sona això, oi? I no crec que aquesta sensació d'aïllament i d'estranyesa tan radicals sigui patrimoni dels adolescents, tot i que és cert que a l'adolescència probablement el sentiment d'incomprensió dels altres envers un mateix es magnifica. Hamlet està vivint la seva primera gran crisi. És un moment de dolor i de soledat, un moment de trencament molt profund, però alhora s'està començant a conèixer ell mateix. Comença a despertar un nou Hamlet que fins ara dormia plàcidament en un llit de fortuna, comoditats i privilegis. El jove príncep està començant a mirar de cara a la mort i està començant a fer-se preguntes. Ja ho diuen, això, que les crisis són també oportunitats. A veure, sovint són també una putada. La Covid-19 és indiscutiblement i en molts sentits una putada enorme. Però de vegades, passada la fase necessària i saludable de cabreig i de queixa, s'obre un espai per pensar, per reflexionar, per observar les coses amb uns ulls nous, uns ulls potser desencantats, però també potser més oberts, uns ulls capaços d'enfocar millor. Recordo un fragment de l'obra que m'agradava especialment, dir, que em commovia especialment i que desembocava, com no, en una nova pregunta hamletiana. Des de fa un temps, la causa no la sé, he perdut tota l'alegria i he abandonat totes les ocupacions habituals i pesa tant això en el meu ànim que aquesta obra magnífica que és la terra em sembla un promontori estèril. I l'aire, aquest esplèndid firmament que hi ha sobre nosaltres, aquest sostre majestàtic guarnit de foc daurat, em sembla com si no fos més que una concentració nociva de vapors pestilents. Quina obra mestra, l'home, que noble en la raó, que infinit en facultats, que expressiu i admirable en la forma i en els moviments, i tanmateix, per mi, què és aquesta quinta essència de la pols? I doncs, què és aquesta quinta essència de la pols? No és una mala pregunta. De fet, en la meva opinió, és una pregunta d'una importància capital. Què és un ésser humà? Què ens defineix com a éssers humans? Quan estudiava dret a la Universitat Pompeu Fabra, cosa que irònicament m'acabaria portant a descobrir la meva vocació pel teatre, el darrer any em vaig matricular en algunes assignatures dels Estudis d'Humanitats. Com una espècie de versió matussera del jove Hamlet, jo també em preguntava què diantre és aquesta quinta essència de la pols. Un brillantíssim professor, les classes del qual vaig tenir la sort de gaudir en aquella època, un dia ens va dir: «Tota la història de la literatura, des dels grecs fins avui, consisteix bàsicament en intentar respondre a la mateixa pregunta que es feia el pobre Èdip a la tragèdia de Sòfocles. Qui sóc?». Molts anys més tard vaig gaudir també del privilegi d'interpretar Èdip, una obra també immensa i que, com tots sabeu, acaba molt malament, i que és la història d'algú que, fugint del seu destí, s'acosta a aquest destí sense remei. I un cop el destí l'ha atrapat, s'arrenca els ulls, perquè els grecs eren així de bèsties, i és només llavors, quan ja no pot veure, que comença a veure de debò. Jo mai no havia representat una tragèdia grega i l'experiència d'interpretar Èdip va ser molt potent, però us confesso que en el meu altar dels records Hamlet continua ocupant el lloc d'honor.
Entre d'altres coses, perquè tot i tractar-se també d'una tragèdia, en aquest cas d'una tragèdia de l'època elisabetiana, l'època que Shakespeare va viure, una època, per cert, extraordinàriament convulsa políticament i castigada també per severes pandèmies, i segur que tant una cosa com l'altra us sonen, doncs el cert és que, per mi, com us deia a l'inici, Hamlet va ser una festa. Curiosament, representar Hamlet, un personatge famós per vestir sempre de negre i declamar interminables i foscos monòlegs sobre la mort, es va convertir en una espècie de ritual de celebració de la vida. Perquè Hamlet és, finalment, un prodigi d'intel·ligència, d'exuberància verbal, la història d'un jove dolorosament inquiet i ple de vida que no es cansa mai de fer-se preguntes. I aquells mesos jugant a ser Hamlet em van fer entendre una mica més i una mica millor una de les definicions del teatre que més m'agrada i que el gran mestre Peter Brook, a qui també vaig tenir la sort de conèixer, formulava d'aquesta manera. El teatre és una forma d'alegria. Us desitjo de tot cor que el vostre pas per la universitat estigui, malgrat totes les dificultats, ple d'apassionades preguntes i recerques. Que les descobertes us generin noves preguntes que pugueu compartir i posar en comú. Que, com Hamlet, us rebel·leu contra les injustícies i desenmascareu els venedors de certeses. Que, com ell, us deixeu meravellar per aquest món estrany i misteriós que compartim. I que, com ell, amb l'alegria d'un actor que ja és a punt d'arribar al darrer vers, lluiteu fins al final, fins al darrer segon. I arribats a aquest punt, all the rest is silence.